Hola, veus, una vintena de cotxes s'han manifestat en caravana aquest migdia per l'avinguda Prat de la Riba de Lleida fins a arribar a la plaça Ricard Vinyes, convocada aquesta manifestació pel partit d'ultradreta Vox per tal de rebutjar la gestió que l'executiu de Pedro Sánchez està fent de la crisi, de la pandèmia, de la Covid-19. Com diem, una vintena de cotxes, els seus ocupants han mostrat les banderes espanyoles, també han fet crides com Viva Espanya, hem sentit cançons també de Manolo Escobar, i en arribar a la plaça Ricard Vinyes s'han trobat amb un centenar de membres d'organitzacions antifeixistes que han plantat cara a aquesta manifestació d'ultradreta. Per cert, que aquestes entitats antifeixistes, com ara Arran Lleida, han denunciat a través de les xarxes socials que la ultradreta s'hagi passejat impunement pels carrers de la capital del Segrià sota la protecció dels cossos de seguretat, com ara Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra, ja que a l'altura de la plaça Ricard Vinyes hi havia dues unitats antiavalots dels Mossos d'Esquadra i algunes patrulles de la Guàrdia Urbana. Hem de dir que aquesta manifestació s'ha fet a les 4 capitals catalanes, autoritzada pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya.